hem pogut ajustar, creiem, una despesa digna en funció dels ingressos. Després també és un pressupost que contempla unes partides importants per inversió, que podrien ser més àmplies, com ja ha explicat abans Javier Molina, però que d'alguna manera s'ajusten exactament amb els projectes que tenim en marxa. Es un presupuesto con muchísimo proyecto grande y a futuro que se olvida de lo que es la gestión diaria de las calles de Sant Feliu. Limpieza, il·luminació, estado de la via pública, estado de los parques infantiles. Posa en solfa tot el que és l'àmbit de la ciutat, des del que és el propi soterrament, però fins i tot el que són les pròpies polítiques socials que es fan a la ciutat, totes les polítiques d'educació, totes les polítiques de serveis socials, totes les polítiques també que es desenvoluparan de seguretat. Bé, nosaltres hem votat en contra d'aquest pressupost bàsicament per 3 motius. Primer, per com s'han elaborat, però no hem tingut cap informació fins que no hem arribat a aquest. El segon motiu és perquè tampoc quadren els titulars que llença l'Ajuntament amb els compromisos que hi ha darrere d'aquests números. I després, per últim, és perquè no hi ha ni un euro, o sigui, no hi ha ni un euro per habitatge. Ens preocupa aquest projecte de videovigilància, on tenim molt poca informació. Ens preocupa que a novembre del 2024 no sapiguem gairebé res del nou contracte de neteja. Per tant, hi ha moltes coses que ens preocupen, però el que ens preocupa més és aquest menysteniment que és constant que patim la oposició en aquest mandat. Hay un 8% de incremento respecto al presupuesto último del anterior gobierno. Estamos hablando de 54 millones que serán políticas para la ciudad e inversiones claras como temas de participación en Masjui, como el nuevo complex, tenemos el inicio de las obras del centro.